submarines de l'estat actual del derelicte del Don Pedro, el vaixell mercant que avui fa 10 anys s'enfonsa després de sortir del port d'Eivissa i aixecar contra l'illot de Botafoc. Fou l'accident més greu d'aquest segle a les aigües balears i obligà a tancar les tres platges d'Eivissa. Està previst que el judici se celebri a principis d'octubre. La fiscalia en demana el sobreseïment. Bon dia. Ha passat una dècada d'aquest sinistre que va tenir una gran repercussió, però avui també en parlarem de la moratòria de construcció d'hotels, hostals i albergs a Palma durant el Banco un any. Un temps en el qual es revisarà el pla general i en espera de la llei d'estades turístiques. Es tracta de les zones del nucli antic, Nou Llevant, Eixample i Santa Catalina. La decisió s'ha adoptat a la Junta de Govern de l'Ajuntament de Palma. Ara hi ha 63 llicències en tramitació. Queden exonerats d'aquesta moratòria els anomenats hotels boutique que hauran de complir una sèrie de requisits. I una vegada més, una altra pastera amb 14 persones a bord ha estat interceptada avui de matinada en aigües de Cabrera. Es tracta de la quarta des de divendres i de la que fa 12 d'enguany. La Guàrdia Civil ha traslladat els estrangers que anaven indocumentats a la comandància de Palma. En un termini de 72 hores, seran enviats al centre d'estrangeria de la península. Des de l'inici de la legislatura, el Parlament ha aprovat 24 iniciatives parlamentàries, entre lleis i decrets. De totes, 5 han tirat endavant amb un ampli consens polític. Està previst que durant aquest mes de juliol, al Manco, se'n puguin aprovar 4 més. Els 8 acusats de desviar fons públics, uns 134.000 euros, amb l'objectiu de captar vots per a la desapareguda Unió Mallorquina, han arribat a un acord global amb la Fiscalia. Aquest acord inclou que l'exdirector insular de Relacions Institucionals, Josep Lliteres, ingressi a presó durant 2 anys i tant ell com la resta dels acusats hauran d'indemnitzar el Consell de Mallorca. Podem no dona suport ara per ara al projecte de llei de turisme que regula el lloguer vacacional. Consideren que no soluciona el problema d'habitatge que tenen l'illa d'Eivissa i la ciutat de Palma. Acusen els partits del govern de no cedir i demanen que retardi el debat al Parlament a finals de mes. I torna a Mallorca una banda després d'estar de gira pels Estats Units i Mèxic. Els Dinamo preparen un concert i una gran festa commemorativa del seu primer recital ara fa 10 anys a Ses Voltes de Palma. I presentaran la seva darrera creació titulada Ahora Abajo y Arreglo Todo. El grup mallorquí ha ampliat els seus components i continua fusionant els ritmes.